Vostès, per exemple, en el seu congrés ja van firmar una proposta per la qual ja quedava molt clar que un diputat no podia ser regidor alhora. És a dir, sí, vostès ja li estaven dient a la porta, si tens intenció d'anar de regidor o d'anar a alguna llista o d'anar de cap de llista per Barcelona, que sàpigues que això no serà així. No, nosaltres no li dèiem res al senyor Joan Laporta. Nosaltres portàvem en el programa electoral que no es poden acumular sous en política, que no pots cobrar un sou de l'Ajuntament de Barcelona i un sou del Parlament de Catalunya, que no pots acumular càrrecs electorals. Era el que dèiem al principi de regeneració democràtica de la política. El que vam aprovar en el nostre Congrés Nacional, sense cap esmena i amb la unanimitat de tot el Congrés, és que si ets regidor a l'Ajuntament de Barcelona o si ets diputat al Parlament de Catalunya, t'has de dedicar a aquella tasca i no acumular càrrecs, acumular sous, perquè això és el que la ciutadania no entén. Que hi hagi polítics que tinguin dos sous que superin els 6.000, 7.000 euros mensuals quan es sumen els dos sous i que això, quan es compara amb el que està cobrant la ciutadania en aquests moments, amb el que perceben els aturats del nostre país, és un escàndol. I Solidaritat Catalana per la Independència el que va fer va ser aprovar en el seu Congrés Nacional que anàvem cap a un projecte de regeneració democràtica.